Erasmus Plus és un programa, un projecte que va sorgir fa 2 anys des de la Diputació d'Alacant amb fons europeus i bueno, nosaltres l'hem aprofitat perquè van veure que era un bon projecte per a difondre un poc tot el que som, no? Com a poble i el donar un escaparate al món, una finestreta al món, presentant tot el que significa el poble de l'Orxa. Consisteix en que gent d'Europa, dels països europeus, venen al poble, conviuen, perquè al final l'èxit de... perquè ja en portem 5 Erasmus, l'èxit del 6è del pròxim Erasmus, que serà en març i anirà d'esport, l'èxit ha sigut el poder conviure la gent de fora en la gent de l'Orxa i interrelacionar-se entre ells, tant en grans com en xicot, com en gent menuda, ja que l'èxit és rotund per això. Per això ja portem 5 programes. Gràcies al programa Erasmus, el que tenim avui en dia, bueno, nosaltres tenim ja un alberg, que és on es queda la gent, tenim cases rurals, tenim un auditori, tenim un pavelló d'esport, i ara ens han comentat, esta setmana passada, ens van comentar que tenien ganes de muntar un hotel rural i un glamping en l'Orxa, cosa que ens alegra molt perquè la dinamització econòmica i social també porta a tot això, no? Al que vinguin gent emprenedora a obrir nous negocis en el poble i a veure si podem funcionar un poc millor, perquè com tots sabeu, l'Orxa és un poble en despoblament i això fa que, i totes aquestes cosetes, tota pedreta fa marge i tot això fa que es dinamitza més el poble. El més gran, el més valor cultural és el castell de Perpuchent, perquè això és un castell que data del segle XIII de Alarrac, del caudillo musulmà, i bueno, pertany ara a la Diputació i van anar a veure si desenterren els 2,5 metres que queda per a traure tota l'estructura d'abans, cosa que serà preciosa perquè és un castell verge, i bueno, quan estigui això pues ja es començarem a vendre entrades per a poder visitar-lo. Després tenim el tros de la Via Verda, que està a baix del castell, i la Via del Tren dels Anglesos, gràcies a la Diputació, que ens ha donat una subvenció nominativa i a l'àrea de Medi Ambient, podrem comprar la via i ser ja del territori de l'Orxa. Cosa que estan fent també el poble del costat, que perteneix a la província de València, que és Villalonga, i entre els dos anem a fer un consorci amb les dues diputacions, a la Diputació de València per un costat i a la Diputació d'Alacant per altre, per a que ens donen, a veure si podem aconseguir els fons europeus, estos Next Generation tan famosos, perquè tenim un projecte ahí, pues, molt integral, no? Com pugui ser, per exemple, posar en funcionament una mini hidràulica, parlem d'energia, pues, posar en a la Generalitat i ara previst arreglar tot el que és la Via Verda des de Muro fins a l'Orxa en una primera fase i des de l'Orxa fins a Gandia en una segona, i això va fer que enllaça també en l'Eurovelo i això li pot donar molt d'empuje a tot el que estem fent per l'Orxa, no? Tant en quant a turisme, quant a economia i quant a varietat social. Després de 2 anys vinguent ací a la Fira de Turisme amb Costa Blanca, Costa Blanca ens ha proposat tindre un espai, un lloc ací fixe en el seu stand, en tot l'estand de Costa Blanca. Clar, per nosaltres això és un orgull, perquè això vol dir que a veure, que l'Orxa ho mereix i que Costa Blanca també mereix que l'Orxa estiga en el seu lloc. No, jo sempre soc molt d'animar a la gent
i que descobrisca coses noves. Quan passa l'Orxa, ara hem restaurat el pont de Sant Blai, que és l'entrada de l'Orxa, quan passa el pont va descobrir tot un món de sensacions, perquè nosaltres podem donar cultura, podem donar patrimoni, podem donar gastronomia, tenim aigua, que és el tresor del futur. I bueno, i en tot això pues, tenim vida, i la vida és això, pues, conèixer pobles, conèixer costums, conèixer tradicions i interrelacionar-se uns entre altres.